Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui, encara que no es vegi perquè tenim aquests arbres per darrere, sóc a la Facultat de Química de la URB, al campus de Salades. I és que la URB ja va fer una jornada de portes obertes fa unes setmanes, però en fa una altra de nova el pròxim dia 19 d'abril. I aquí en volem conèixer tots els detalls. I per tant, m'acompanya la vicerectora de projectes docents i d'estudiants, que és la Montse Pinet. Molt bona tarda. Hola, bona tarda i moltes gràcies per convidar-nos. Aquesta jornada de portes obertes del dia 19 d'abril, perquè com funcionarà, no? La URB té molts campus, com es gestiona tot això perquè vagi tot rodat? Bé, doncs, a nivell institucional donem una mica de pautes de com han de ser les jornades. Aleshores, cada centre les acaba organitzant doncs, una miqueta també en funció del seu perfil i del que ha vist que els hi funciona millor. El que ens interessa és que la gent pugui conèixer tots els campus que tenim, per això es fan a tot arreu. No, per exemple, aquí a la Facultat de Química, no? Entenc que els estudiants poden conèixer doncs, els laboratoris, no totes les dependències, totes les facilitats que es tenen a la URB i a les que podran accedir i a les que aniran si finalment escolleixen aquesta universitat. Exacte, com et dic, després cada centre ensenya el que considera doncs, més rellevant. Aquí, doncs, sí, a Química s'ensenyen les aules grans que tenim, els laboratoris. També solem ensenyar de tots els campus el CRAI, que és el Centre de Recursos per l'Aprenentatge i la Investigació. El que abans eren biblioteques, que ara són molt més que biblioteques, i és molt maco de veure i doncs, també es fan visites a això. I què és exactament el que s'explica o què és el que genera més inquietud als joves? Conèixer els detalls sobre què va la carrera exactament, no? Sobretot en carreres que potser n'hi ha que són similars, saber les sortides professionals? Normalment s'organitzen, doncs una miqueta s'explica tot. Des de l'equip directiu de cada centre expliquen el perquè dels centres, el perquè és important en estudiar en aquests centres de la Universitat Rovira i Virgili, coses més generals. I després també hi solen participar els caps d'estudi o els coordinadors d'ensenyament, que es diuen ara els coordinadors d'ensenyament, que coneixen cada ensenyament. Aleshores, generalment doncs, fan una petita explicació, una miqueta doncs, en global, i sobretot deixem temps a les preguntes, perquè els estudiants o les famílies puguin doncs, preguntar molt. Hi ha alguna pregunta que ja sapigueu que la fan sempre? Doncs clar, jo te diria, doncs, per exemple, en el meu cas o en els ensenyaments en què he participat jo més sempre és les diferències entre això i allò altre. En casos d'ensenyaments que s'assemblen molt, sempre pregunten, no? Entre una química o una enginyeria química, una biotecnologia o una biotec. Però doncs sí, hi ha preguntes d'aquest estil. És el que diem, no? Que en funció del campus i del grau que els estudiants vulguin estudiar, doncs aniran aquestes diferències. No sé si realment les portes obertes de la universitat tenen un paper principal, no?, el venir en el grau que els estudiants acaben escollint. És un de molts altres factors. Potser no podríem dir el principal, però sí que és molt important, perquè aquí realment és on poden veure el per què, poden conèixer més les instal·lacions i sobretot el que els hi expliquen. Tampoc t'he dit, però també hi participen estudiants en aquestes portes obertes i és molt important perquè després els futurs estudiants poden tenir doncs, interacció i preguntar allò que no s'han atrevit a preguntar-li al coordinador d'ensenyament i tenen doncs, aquest contacte més proper amb algú que ho està vivint. Clar, comentàvem, no?, que hi formen part els joves, però també les famílies, potser les inquietuds, no?, que té el possible estudiant i els seus pares, també és diferent. Exacte, i les jornades de portes obertes també s'enfoquen molt a les famílies, perquè que sàpiguin bé, la Universitat Rovira i Virgili és una universitat relativament petita, és molt propera, i tenim doncs, aquest contacte tan pròxim amb els estudiants, que és important que les famílies ho sàpiguen, que sàpiguen doncs, que estaran ben acollits, ben acompanyats, tutoritzats, i per això se'ls explica. Així com també ressaltem molt, doncs, hi ha àmbits en els quals la universitat està ben posicionada en rànquings internacionals. Doncs tot això potser als joves no els acaba de ser un motiu principal per anar a una universitat, però a les famílies els importa molt. Doncs tot això s'explica i s'ensenya aquest dia, sí. Per què és important que els joves vinguin aquí el 19 d'abril a la URB i per què és important que finalment la URB sigui la seva decisió? Bé, doncs és important perquè és una molt bona opció. No som una universitat, com dèiem abans, molt propera, petita i sobretot amb molt contacte amb el territori. Que això no vol dir que no puguin marxar fora, eh? Tenim moltíssims convenis Erasmus, els animem també a marxar a festades internacionals,
Però tenir el contacte amb el territori vol dir també que coneixem les empreses, que poden fer moltes pràctiques. Som una universitat molt experimental, amb moltes pràctiques, pràctiques en empresa, mencions duals, on poden doncs, realment treballar a l'hora que aprenen. I bé, doncs, això seria un dels motius. Entenc també que les portes obertes acaben també representant la realitat de la universitat, que és que s'ajunten aquí gent de tota la demarcació. No diria demarcació, de tot Catalunya o fins i tot ve gent de fora de l'Estat, de la resta de l'Estat, a vegades per conèixer. De fet, sempre hem de començar a vegades preguntant si tothom ens entén, perquè sí, també ve gent de fora interessats. Uh-huh. Doncs ja ho sabeu, aquest 19 d'abril que tindrà lloc aquesta segona jornada de portes obertes d'aquí de la URB, que no sé si serà l'última o encara tindran els joves més oportunitat de venir cap aquí. No, aquesta serà l'última i el que després sol haver és una sessió per informar sobre temes més administratius, dubtes sobre beques, etc. Això ja no és presencial. Clar, l'última perquè realment la selectivitat estarà a 2 mesos, no? Aquella por que tenim tots amb la selectivitat. Però bueno, en fi, que tots els joves que vulguin que poden venir i famílies poden venir aquí a la URB el pròxim 19 d'abril a conèixer les instal·lacions aquí a la Facultat de Química o a qualsevol dels campus de la universitat. Ho hem parlat amb la Montse Pinent, que és la vicerectora de projectes docents i d'estudiants de la Universitat de Rovira i Virgili. Moltíssimes gràcies. I nosaltres ens veurem ben aviat a la propera Furgó. Adeu.